Perdo la por, però em tremola un poc. Qüestió d'orgull. Aixeco i no puc un bon trau just al mig del cervell. Un per un i d'en perder. I saps si tots som ells. Un miseri a sobre i un pa. Benvinguts a la nostra festa major. Recordeu que és obligatori l'ús de la mascareta i que cal mantenir en tot moment la distància de seguretat. Així mateix, us demanem que no moveu les cadires i que seguiu les indicacions del personal de seguretat. Gràcies per la vostra col·laboració. Us desitgem molt bona festa major.
Bon dia a tothom. Ja som aquí, diumenge 12:45, diumenge de festa major, ja encarrilem la recta final, anem-ho a apretar, anem-ho a disfrutar, però sempre mantenint les distàncies, les mascaretes i tota la seguretat possible. Moltes gràcies. Tenim el plaer, gràcies a tots vosaltres, el dia de la recapta, tota la col·laboració ciutadana que vam fer, un esforç de tothom, vam poder adquirir i poder-vos ensenyar avui mateix els primers timbals de la colla del RUC. Moltes gràcies. Un fort aplaudiment! Visca el RUC de la Granada! Ara el següent torn dels nostres diables, dels diables de la Granada. Ahí detrás.
Madrid de nosaltres. Som-hi, no? Jo no l'aixi la porta, que no tens passador. Sí, els passadors, no encara? Fiquem les dues per aquí i les anem arribant. Anem cap al mig, ja? Sí. Ben vist, Adrià. Anem a zero. És el torn dels nostres gegants, el Guillem i la Sabrina acompanyat dels gegantons. Els bastoners, dels més menuts de la nostra casa. Esperem
Que surti tot bé. Moltes gràcies. Thank you.
pica amb pals i nosaltres les mans. Que s'escolti! Gitanes, les gitanes de veritat, les gitanes de la Granada. Ja ha començat. Les gitanes volem celebrar que per fi podem tornar a ballar. Ei, vaig a fer una excepció. Em poso seriosa. Que no, que és broma. Veieu aquelles fustes d'allà? És una placeta eco perquè la vostra canalla pugui jugar. I també ens han fet un skatepark perquè tard o d'hora algú s'obri el cap. En fi, quina bona manera de gastar calés. Però no ens podem queixar, perquè després de 30.000 anys les obres de l'escola ja han començat. Gitanilles, que teniu ganes de saltar? Que teniu ganes de ballar? Doncs som-hi! Gitanilles, aquestes sí que són gitanes i per això us farem aquest cordó. Així que visca les gitanes, visca la Granada i visca la Festa Major!
les gitanes! Visca les gitanes de la Granada! Ei, no marxeu, que tenim tres invitats de luxe avui, eh? No, no tingueu pressa, que queda rato encara, queda festa! Directe des de l'Avent, el Drac, de l'Avent, el Massallot i amb els seus diables. Un fort aplaudiment i gràcies per vindre a acompanyar-nos. Sant Quintí, el Quintifoc. Aquí el tenim, el Quintifoc. Un fort aplaudiment, sisplau. Moltes gràcies, Quintifoc! Som-hi! Ja en portem dos, però queda un tercer convidat. El Drac Penco de Llorenç. Un fort aplaudiment! Des del Baix Penedès, sí senyor! El ruc s'expandeix!
Gràcies, Drac Penco. Gràcies, moltes gràcies. Aplaudim, aplaudim, que s'entenin que a la Granada ens agrada la xarinola. Ara és el torn un altre cop del nostre anfitrió estimat, del Ruc, acompanyat dels nostres diables. Un fort aplaudiment. Això sí que no en tinc ni idea, això hauríem de parlar amb el grup. Va, va, que s'escolti l'escalfor de la gent, vinga, que s'escolti, una bona rebuda, un bon aplaudiment. Vinga, va, animeu-vos, gent de la Granada. Una mica, un fort aplaudiment, va. Ha sigut un petit susto, tot solucionat. El nostre Ruc no es crema més. Quan anem preparant l'última encesa final, ara una altra demostració del nostre estimat Guillem i Saurina. Fort aplaudiment.
Visca els gegants de la Granada! Ara, per acabar, un ball conjunt de les tres bèsties de foc convidades que tenim avui d'aquí de luxe, més el grup de la Granada, que ja està ressuscitat. Som-hi! Gran final, moltes gràcies a tots. Visca la festa major. Ara m'agradaria a tres representants del Tifó, del Drac Perú i del Masselló que posin a l'escenari, sisplau. Bueno, aquí un fort aplaudiment pels tres representants, el del Quintifoc, el del Massallot i el del el Drac Penco de Llorenç. Moltes gràcies per haver vingut, moltes gràcies per ajudar-nos a fer una mica millor la festa i esperem tornar-nos a veure amb aquest món del foc i la pirotècnia. És un plaer. Moltes gràcies. Bueno, des del Drac de Llorenç volem agrair a la gent de la Granada la rebuda i la iniciativa per poder tornar a activar totes les festes populars, totes les festes majors, tot el que s'ha perdut pel virus. Moltes gràcies, és un plaer tenir una colla germana i veure que la gent comença amb aquestes ganes. Merci. Els de la BER recomanem que l'any que ve mulleu la cua del ruc abans de que ens encengui. Moltes gràcies a tots per l'assistència, als tres convidats de luxe, al Guillem i a la Saurina, als bastoners, als diables, a les gitanes i a tots els que feu possible aquesta fajor. Visca la festa major de la Granada! Fins l'any que ve!